No, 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 no. L'arma? Erupció? Sí. Tira cordera, a veure què passa. És veïna, llença-la. És veïna. En principi ja està. Pum! No, no acaba, allà baix no. Puc sortir, no? Sí? Vale. Això és fantàstic. És el d'abans aquest, eh? Val. No, és el d'abans, és el d'abans. No passaria res si tires, però no val la pena. Vale, interrupció en recop. Bueno, pues ja està. Para. Gràcies.